Buenas tardes. Retomamos la actividad de esta jornada, de este 10º encuentro de igualdad de género de la Xarxa Vives. Y ya que tengo la oportunidad, quiero empezar, voy a ser muy breve para ir recuperando el tiempo y poder escuchar a la ponente, pero sí quiero agradecer el trabajo de todas las personas que habéis hecho posible esta jornada y especialmente por lo oportuno del programa. Y este es el caso precisamente de esta mesa. Para mí es un auténtico placer poder presentar a Adela Serra Rodríguez. Adela es catedrática de Derecho Civil de la Universidad de Valencia y desde 2019 es síndica de greuges de esta universidad. También es miembro de la Comisión Ejecutiva de la Conferencia Estatal de Defensorías Universitarias, es ese espacio que recoge hasta 74 universidades públicas y privadas. Y como investigadora cuenta con numerosas publicaciones en editoriales y revistas científicas especializadas. Ha formado parte de hasta 15 proyectos de investigación de carácter europeo, estatal, autonómico, también en proyectos de innovación educativa. Sus principales líneas de investigación son el derecho contractual y la protección de los consumidores, la responsabilidad civil profesional y las personas jurídicas, asociaciones, fundaciones y entidades del tercer sector. Desde su condición, desde su trabajo de síndica, ha impulsado la aplicación de medios alternativos de resolución de conflictos, como por ejemplo las técnicas de escucha activa. Y también ha participado en la redacción del actual protocolo de la Universidad de Valencia para la actuación y respuesta ante el acoso sexual por razón de sexo y otros acosos discriminatorios. Como os decía, me parece especialmente oportuno para todas las que estamos aquí, para nuestras universidades, el tema que se va a tratar en esta ponencia, que es ese análisis de la Ley de Convivencia Universitaria aprobada recientemente, o aprobada casi un año, el 24 de febrero pasado. Como bien sabéis, es una ley que nos plantea retos a todas las universidades. Tenemos hasta finales de febrero para desarrollar nuestras propias normas de convivencia en desarrollo de esa ley. Así que es especialmente oportuno poder ver ese análisis y esas posibles dudas que nos están surgiendo y que con Adela podremos ver. Así que, como vamos mal de tiempo, me callo y doy toda la palabra a Adela. Moltes gràcies, Eva, per les teues paraules. Bona vesprada a tots i totes. Vull començar la meva intervenció donant un agraïment a la vicerectora d'Igualtat, Elena Roxell, i a la directora de la Unitat d'Igualtat per invitar-me a participar en la 10a trobada d'Unitats d'Igualtat de la Xarxa Vives. Com ja ha avançat Eva, l'objecte de la meva intervenció és oferir-vos una visió panoràmica a la pluma de les novetats o de les aspectes més rellevants de la nova llei de convivència universitària, com ha dit, va ser aprovada en febrer d'enguany, i plantejar-vos, no sé si plantejar-vos alguns dubtes i reflexions que la seva lectura suscita i que hauran de ser resoltes per les diferents normatives que les universitats han d'aprovar. Actualment, només dues universitats han aprovat la seva pròpia normativa de convivència, que són la Universitat de Sevilla i la Universitat Carlos III de Madrid, per la qual cosa, al llarg de l'exposició, faré alguna referència a elles. Per començar, la llei que es va aprovar en febrer del 2022 planteja com objectius principals, primer, oferir un sistema integral de protecció i de garantia de la convivència en l'àmbit universitari adaptat als valors i principis democràtics. Clar, això és important. Per què? Perquè fins ara el Reglament de Disciplina Acadèmica de 1954, preconstitucional, estava vigent per a l'estudiantat. És un reglament que va ser signat al Pazo de Meiràs i que era una normativa absolutament arcaica i desfasada. I, a més, plantejava molts problemes en la pràctica perquè per la seva generalitat en la tipificació de les conductes i en les sancions. Això havia provocat que moltes universitats no l'aplicaven, no aplicaven el reglament, i altres, malgrat que segons la Constitució les normes penals i les normes administratives sancionadores
estan reservats a llei, deuen ser regulades per llei, havien dictat la seva pròpia normativa disciplinària. Un poc, per exemple, vaig a llegir, entre les faltes greus d'aquest reglament disciplinari de 1954 trobàvem en l'apartat A manifestacions contra la religió i la moral catòlica o aquelles faltes que afectaven al decòrum, al decor. Òbviament, esto estava desfasat, era arcaic i es necessitava una actualització. El segon objectiu és la creació i protecció d'uns entorns de convivència fixats democràticament per les pròpies universitats i això és important perquè la llei tan sols se senten les bases de la convivència. Han de ser les universitats els que en el termini d'un any han de desenvolupar aquestes normes de convivència. El tercer objectiu és potenciar els ADR. Els ADR són els mecanismes alternatius a la resolució dels conflictes. Es tracta que mitjançant la conciliació, mitjançant eines com la mediació, la negociació assistida, es puguen resoldre aquests conflictes que es presenten dins la comunitat universitària. I així la llei distingeix entre l'estudiantat PDI PAS i després, específicament, després ho comentaré, els estudiants tan sols o només per al procediment disciplinari. Bé, l'objectiu és la creació d'una comissió de convivència que ha de tindre una composició paritària entre el PDI, el PAS i l'estudiantat i que moltes universitats han constituït. En aquesta universitat, si no m'equivoco, està constituïda de manera provisional. Hi ha 2 PDI, 2 PAS, 2 estudiants i la presideix la vicerectora d'Igualtat. Quines funcions té? Doncs funcions molt importants, sobretot en el procediment disciplinari, com veurem més endavant. Les universitats han d'aprovar les seues pròpies normes de convivència. Quin és l'àmbit d'aplicació de la llei de convivència? Com he dit, la llei de convivència distingeix, per una part, el títol preliminar i el títol primer. El títol preliminar i el títol primer és aplicable a tota la comunitat universitària i específicament identifica 3 col·lectius: el PDI, els PAS, qualsevol que sigui el vincle jurídic, sea laboral, funcionarial, personal interí, llevat que el comportament d'aquest, de PDI o PAS, siga constitutiu de delicte o siga falta segons el procediment disciplinari. En aquests 2 casos no s'aplica la llei de convivència i s'aplicarà o el Codi Penal o el procediment administratiu disciplinari aplicable al funcionariat. I, per altra part, el títol primer i el títol preliminar també s'aplica a l'estudiantat. I ja comencen els dubtes. La primera qüestió, s'aplica al personal extern, aquell personal extern a les universitats, però que presten serveis en la universitat, com subcontractes o duguen a terme qualsevol activitat a la universitat. Així, la Universitat Carlos III de Madrid no preveu, no ha contingut cap previsió al respecte, mentre que la Universitat de Sevilla diu literalment s'aplica a qui, sense pertanyen a la comunitat universitària, duguen a terme qualsevol activitat acadèmica o no degudament autoritzada, execute obres, realitze subministraments o preste serveis dins de les instal·lacions. Doncs, segons la Universitat de Sevilla, a un personal extern se'ls podria aplicar la normativa de convivència pròpia, la llei de convivència. Tampoc es fa referència expressa
al personal en formació, al personal investigador en formació o personal de suport a la investigació. Per què? Perquè de vegades tindran la doble condició d'estudiant de doctorat i seran estudiants i de personal investigador. També planteja el dubte. El títol segon de la llei només és d'aplicació a l'estudiantat. Per tant, és el règim disciplinari propi de l'estudiantat que substituís a la normativa franquista de la que he parlat abans. Respecte a les normes relatius a la igualtat que conté la llei de convivència, he fet un resum i he trobat l'article 3. L'article 3 diu clarament que les normes de convivència deben promoure el respecte a la diversitat, a la tolerància, a la igualtat, la inclusió i adopció de mesures d'acció positiva en favor dels col·lectius vulnerables. En l'apartat C diu l'eliminació de tota forma de violència, discriminació o assetjament. Inclou un nombre d'assetjaments sexual, per raó de sexe, orientació sexual, identitat, característiques, origen, religió. En tota aquesta enumeració de promoure l'eliminació d'aquests assetjaments. Incloiran, a més, mesures de prevenció i resposta enfront de la violència, la discriminació i l'assetjament per les causes assenyalades. I continuem, a més diu que aquestes mesures de prevenció i resposta enfront de la violència, de la discriminació o l'assetjament, que seran aplicables a tota la comunitat universitària, han d'incloure mesures de prevenció primària necessàriament, és a dir, formació, sensibilització i conscienciació. Ha d'incloure mesures de prevenció secundària. Es tracta d'actuar sobre contextos, circumstàncies i factors de riscos. En quart lloc, ha d'incloure procediments específics per a interposar queixes o denúncies. En aquest punt, almenys a la Universitat de València, el protocol ja preveu una finestreta única per canalitzar les denúncies. Aquest punt planteja aquesta finestreta única substituirà o serà substituïda per aquest mecanisme previst en la llei de convivència. Serà la universitat la que decideix si hi haurà dues finestretes no úniques, dobles, o una finestreta. I, per últim, deu afavorir les mesures d'acompanyament a les víctimes. Respecte a això, jo he vist alguns dels protocols de les universitats de la xarxa Vives i he constatat que la majoria dels protocols o normes d'actuació ja preveuen aquestes mesures d'acompanyament a les víctimes quan hi ha un cas de violència o hi ha un cas d'assetjament. No és, per tant, una novetat rellevant. I, per últim, com he dit abans, han de desenvolupar els mitjans alternatius de solució de conflictes de la convivència i diu basat en la mediació. Però, com he dit abans, la mediació no és l'únic mitjà, l'únic recurs. Es pot acudir a la negociació assistida, es pot acudir a la conciliació, es pot acudir a altres tècniques que afavoreixen cercar una solució que no siga tan sols el procediment disciplinari. Per tant, al marge del procediment disciplinari. Aquests mitjans o mecanismes alternatius de resolució de conflictes han d'estar previstos per a resoldre qualsevol conflicte de convivència en la comunitat universitària, entre PDI, entre PDI-PAS, entre PAS o entre estudiants. Específicament, es preveu un procediment de mediació dins del procediment disciplinari. Aquesta és l'autèntica novetat de la llei.
es permet per primera vegada que en un procediment disciplinari es pugui suspendre i iniciar una mediació, sempre que les parts voluntàriament accepten aquesta mediació. Després tornaré i explicaré amb més detall. Les universitats han d'assegurar que qualsevol actuació enfront de la violència, la discriminació o l'assetjament s'ajusta als principis que tampoc són nous, són els principis d'enfocament de gènere. Ens diu la llei que s'ha d'incorporar necessàriament la perspectiva interseccional, específicament per a protegir a les persones amb discapacitat, el diu, o a persones amb qualsevol discriminació de tipus social. Per tant, es discrimina per ser dona i per ser una persona amb discapacitat. Per tant, s'ha d'incloure alguna mesura, qualsevol mesura específica respecte a la protecció de les persones. Aquest no és nou, s'ha de preservar la intimitat, qualsevol actuació, la intimitat, per tant, la dignitat de la persona, torna a dir a l'acompanyament durant el procediment. En tercer lloc, la confidencialitat. Sempre qualsevol informació que es recapte durant l'actuació en un procés d'averiguació dels fets deu ser reservada i, per tant, s'ha de tindre en compte que totes les dades són especialment sensibles. Diligència, celeritat, totes les actuacions, ens diu la llei, s'han de resoldre en el menor temps possible respectant les garanties degudes de totes les parts afectades. Imparcialitat i contradicció, s'ha de dar audiència a la persona presumptament agressora, a la persona que fa la denúncia i a tots els testimonis que deuen poder dir qualsevol notícia o fet que coneguen. I, per últim, ha de fer especial atenció, reforçament a la prevenció i a la prohibició de represàlies, que, com tots sabem, aquest és el punt feble de tots els protocols, perquè moltes denúncies no arriben, sobretot per part de l'estudiantat, per al temor de les futures o potencials represàlies, sobretot quan hi ha una asimetria de poder, perquè si la persona, el presumpte agressor o la persona que està fent discriminació té una posició de poder, perquè és un PDI, i la persona víctima o presumpta víctima és un estudianta, hi ha una asimetria de poder que s'ha d'intentar equilibrar, balancear. D'acord? Bé, algunes qüestions i així comença la reflexió en els dubtes. Defineix la llei què és l'assetjament, perquè si es refereix a l'assetjament sexual per raó de sexe o altres assetjaments discriminatoris. Han d'integrar-se en les normes de convivència que s'han de desenvolupar per part de les universitats els actuals protocols o normes existents. Substituís la comissió de convivència a les comissions que preveuen altres normatives com els protocols d'acoso, per exemple, així la comissió de garantia. Quin règim s'aplica al PDI i al PAS en situació d'assetjament? És possible recórrer als mecanismes alternatius de resolució de conflictes, és a dir, a la mediació en un cas d'assetjament sexual o deu quedar fora? Com es tipifiquen i sancionen en la llei les situacions o conductes d'assetjaments discriminatoris? Continuo, encara més qüestions. Després. Començant per la primera, defineix la llei l'assetjament sexual per raó. La llei es remet a l'article 7 de la llei de 2007. Per tant, es diu
la llei acudeix a la llei. Què ocorre amb els altres tipus d'assetjaments? Amb els altres tipus d'assetjaments, per exemple, per als assetjaments respecte a discriminació per racisme, xenofòbia, intolerància en l'esport, haurà de ser interpretada segons la llei del deporte, la llei de l'esport, o la llei 2007 contra la violència, el racisme, la xenofòbia i la intolerància. En quant a la discriminació per raó de discapacitat, en l'esfera universitària, segons la llei de convivència, hem de remetre'ns al text reforç de la llei de drets de persones amb discapacitats del 2013. Conté una remissió. No contempla especialment, però jo crec que les normes de convivència de les universitats haurien de contemplar, així ho fa la Universitat de Sevilla, les violències i els assetjaments que es fan en entorns digitals. Per què? Perquè actualment han assumit una rellevància important. No és tan sols l'assetjament o la discriminació que es fa en l'entorn físic, en l'aula, en les instal·lacions de la universitat, sinó també mitjançant l'entorn digital de la universitat, mitjançant l'aula virtual o qualsevol eina universitària. Així, per exemple, la Universitat de Sevilla ha contemplat específicament què és assetjament o què és discriminació, tant el que es fa en l'espai físic com en l'espai virtual. La Universitat de Carlos III no conté cap referència ni es remet al protocol. La Universitat de Carlos III ha fet unes normes de convivència molt breus, molt curtes i molt sintètics. La Universitat de Sevilla s'ha esplaiat un poc més. Substitueix la comissió de convivència a les comissions o òrgans prevists actualment que tenim en les nostres universitats, en els nostres protocols d'assetjaments? Jo crec que no. Crec que no o no del tot. Quan una conducta està tipificada com a falta i és una conducta comesa per un estudiant, s'activa el procediment disciplinari. El procediment disciplinari que ara, des d'ara, està previst en l'article 19 i l'article 22 de la llei. Per tant, què ocorre quan aquestes conductes no són tipificades com faltes per la llei o per les normes de convivència? Estan comeses per estudiants, però no estan tipificades, no es troben en aquest llistat que ara veiem, o estan comeses on conductes o comportaments realitzades per PDI o per PAS. En aquests casos es deu activar el protocol d'assetjament que es deu aplicar a aquest PDI, a aquest PAS o a aquest estudiant que ha comès un assetjament, una discriminació, però que no està tal com està tipificat en la llei. Ara després el veiem. La llei de convivència ha previst dins del procediment disciplinari, ha previst que el procediment disciplinari, la potestat correspon al rector, a la persona titular del rectorat, rector o rectora, que és la persona que nombra l'instructor. Una vegada que s'ha nombrat, s'ha designat l'instructor, si l'instructor no aprecia infracció o no es pot conèixer qui ha sigut l'autor, deu arxivar. Per tant, emetrà una resolució d'arxiu. Si aprecia infracció, l'instructor té dues possibilitats. Aquesta és la novetat. Derivar a la comissió de convivència. Quan pot derivar a la comissió de convivència? Quan? En el moment en què s'inicia l'expedient, quan es notifica a les parts que hi ha un expedient disciplinari obert, en el requeriment de la notificació es deu informar a les parts que poden voluntàriament sotmetre a mediació o a un mecanisme alternatiu. Doncs, si les parts afectades assumeixen que volen resoldre aquest problema de convivència
mitjançant la mediació o mitjançant una conciliació, l'instructor deurà derivar a la comissió de convivència. La comissió de convivència, què pot estar o què funcions té? La comissió de convivència deu decidir si continua la mediació, s'inicia la mediació o si la mediació no és procedent. No es diu la llei quan pot decidir que no és procedent, perquè si les dues parts volen fer mediació per a resoldre un problema de convivència, un conflicte de convivència, pense que serà perquè la conducta és constitutiva de delicte, per exemple. No es pot fer mediació, però tampoc el procediment disciplinari. Si és una conducta delictiva, es deu remetre a la jurisdicció, al procediment penal, als tribunals. És possible que derive a mediació a petició de les parts. Si deriva a mediació, la comissió de convivència deu designar, o la universitat deu designar a una persona o diverses persones que fan de mediadors. Mediadors que deuen ser mediadors informals o mediadors amb una formació en mediació, però no mediadors com els prevists en la llei de mediació d'assumptes civils i mercantils. Una intermediació formal que tinguen alguna formació específica en mediació, però no deu ser un mediador inscrit en el registre de mediació, que això es requereix si la mediació seria una mediació sotmesa a la llei de mediació del 2012. Si les parts arriben a un acord, primer se suspens el procediment disciplinari, tots els terminis queden suspesos a nivell de caducitat o prescripció de l'expedient i el mediador ha de tractar que les parts per si mateixes, amb l'ajuda del mediador, troben una solució. La distinció entre la mediació i la conciliació és que el conciliador propone la solució. El mediador tracta d'afavorir que les parts per si mateixes cerquen una solució al seu problema de la manera més satisfactòria. El mediador és un garante, ha de controlar que no hi ha pressions per part d'una part a l'altra, ha de controlar que l'acord no siga il·legal, que no siga absolutament perjudicial per una de les parts. Però res més, ha d'impulsar, amb les eines dels mediadors, ha de provocar que siguin les parts les que arriben a l'acord. Si les parts no arriben a un acord o l'arriben parcialment, si arriben a un acord, es tanca el procediment i aquest acord es deu signar i és un acord confidencial. Una còpia de l'acord, cadascuna de les parts tenen una còpia de l'acord i altra còpia queda dins de la comissió de convivència, que serà una espècie de secretaria a nivell de fer de custodi d'aquesta documentació. Si no arriben a un acord o l'arriben parcialment, l'expedient torna al procediment disciplinari normal. L'instructor farà el plec de càrrecs, donarà audiència a les parts, es propondran proves si no han sigut propostes, emetrà una proposta de resolució i serà la persona titular del rectorat qui imponga aquesta sanció. Doncs la novetat és aquest procediment de mediació que paralitza un procediment disciplinari. És possible la mediació quan el conflicte és entre PDI i PAS? Quan el conflicte és entre PDI i PAS i no siga una falta disciplinària o no siga constitutiva de delicte, és possible. Per què? Perquè l'article 5 es diu que és l'article que està ubicat en el títol primer que s'aplica a tota la comunitat universitària, ens diu que es deuen desenvolupar eines com la mediació per a la solució de conflictes. Doncs, al meu judici, és possible
que amb un conflicte de convivència entre dos PDIs en un departament, entre dos PAs en un servei, en una unitat, és possible que es canalitzi aquest conflicte o es tracti de solucionar mitjançant la mediació. Mediació, de qui dependrà el servei de mediació? Hi ha universitats que tenen integrat un servei de mediació dins de la sindicatura de la Defensoria Universitària. Per exemple, Oviedo. També en la Universitat Complutense de Madrid hi ha un servei de mediació a l'abast per a ser d'aplicació a tot tipus de conflictes de la comunitat universitària. No ho sé bé com faran les universitats per integrar o per possibilitar aquesta mediació. Com es tipifiquen en la llei les situacions o les conductes d'assetjament? Estan tipificades com a faltes molt greus. Hi ha faltes molt greus, greus i menys greus, i leves. Com faltes molt greus, contempla assetjar o exercir violència greu contra qualsevol membre de la comunitat universitària. Clar, el qualificatiu de greu, assetjar, és exercir violència menys greu. Si és menys greu, és una falta greu i no molt greu, no ho sé. L'apartat C preveu que assetjar sexualment o per raó de sexe és una falta greu, molt greu. Aquestes són les dues úniques tipificacions de conductes relatives a l'assetjament o a exercir violència. Què sanció? Aquestes faltes molt greus, què sanció li correspon? Es sancionen aquestes conductes clarament i es sancionen amb les sancions màximes. Les màximes són l'expulsió de 2 mesos fins a 3 anys i sempre han de comptar en el seu expedient, fins al compliment de la sanció. En l'expedient haurà de constar que hi ha una falta molt greu, en l'expedient, i la pèrdua de drets de matrícula parcial durant un curs o un semestre. Aquestes dues són les sancions més greus. Com es graduarà? Depèn de l'assetjament, penso jo. L'assetjament o la violència és greu, més greu, o ha sigut prolongada, constant en el temps, o ha sigut puntual, penso. És una qüestió de tipificació, de graduació de les sancions. Problemes de tipificació de conductes. En dret hi ha un principi que he dit abans, que és el principi de legalitat. Tant les conductes han d'estar sancionadores, han d'estar tipificades per llei i les sancions han d'estar tipificades per llei. Doncs, què marge de maniobra d'actuació tenen les universitats en el desenvolupament de la llei? Poden crear noves o poden tipificar conductes noves que no estan previstes? Poden graduar o poden tipificar, preveure altres sancions? No. La resposta és que no. La resposta la teniu en que la llei permet que les normes de convivència inclouen especificacions o graduacions a les infraccions i a les sancions. I diu, sense constituir unes altres noves. Doncs, es podrà, per exemple, la Universitat Carlos III de Madrid inclou entre faltes molt greus discriminar per raó de sexe o orientació sexual, perquè si ens fixem no estava previst. Clar, això és una especificació, és una conducta nova, perquè la llei tan sols preveu assetjar, exercir violència greu o assetjar sexualment o per raó de sexe, però no preveu discriminar. La Universitat Carlos III ha previst, al meu judici acertadament, també entre les faltes molt greus discriminar per raó de sexe, orientació sexual, religió,
ètnia, etc. I com a falta greu ha previst l'exercici de la violència menys greu. Per tant, són conceptes un poc indeterminats, que com sempre deixa a l'operador jurídic o a l'intèrpret o a la persona que ha d'aplicar la norma en un marge de discrecionalitat per qualificar la conducta com violència o discriminació o violència més greu o menys greu. La Universitat de Sevilla ha desenvolupat el seu reglament de règim disciplinari després d'aprovar les seues normes de convivència el mes passat. Inclou també, entre les faltes molt greus, discriminar per raó de sexe i orientació sexual. Per tant, jo crec que totes les universitats han d'incloure aquest tipus de discriminació perquè la llei no el prevé. Podria ser contrari a la literalitat del precepte que diu que no es poden crear o constituir noves infraccions, però realment no crec que es deu incloure. Caben mesures substitutives en la sanció? Clar, estem acostumats que els procediments disciplinaris sempre finalitzen en una sanció d'expulsió o pèrdua dels drets de matrícula parcial o qualsevol una sanció. Però en cas de falta greu, no molt greu, en cas de falta greu, la llei permet que aquesta sanció es pot substituir per una medida substitutòria de caràcter educatiu, de caràcter reparador. Per exemple, obligar a participar en curs de formació enfront de la violència masclista, si el tipus de comportament ha sigut un tipus d'assetjament discriminatori o fer activitats de voluntariat cultural, social. Per tant, sí que es permet. No es permet, en canvi, o no es preveu en cas de faltes molt greus, com són l'assetjament o exercir violència. Podrien les universitats plantejar mesures substitutius segons la literalitat de la norma, que no les normes de convivència tan sols o només han d'especificar però no incloure noves sancions, no podrien. Però jo no ho tinc tan clar. Per què? Perquè segons els principis de justícia reparadora o restaurativa, pot ser convenient, depèn del cas concret. El que diu la llei és que les sancions sempre s'han d'imposar d'acord amb el principi de proporcionalitat. Proporcionalitat que ha de ponderar. Hem dit que la sanció és d'expulsió de 2 mesos a 3 anys, com es pondera, com es gradua aquesta sanció. Ha de tindre en compte la intencionalitat o reiteració, clar. No és el mateix que sigui la primera vegada que sigui un comportament, la segona un comportament reiterat. La naturalesa del perjudici. És un perjudici de caràcter material, que és un conflicte de convivència fora de l'assetjament o de la violència. És una persona que sostrae qualsevol bé de patrimoni cultural de la universitat o que ocasiona un perjudici, serà una naturalesa d'un perjudici material. Quan el perjudici és moral, és més dificultós, perquè si hi ha un assetjament per raó de sexe o si ha exercit violència, ja és molt important el perjudici moral per a la víctima. També s'ha de tindre en compte el reconeixement de la responsabilitat. Si l'infractor ha reconegut aquesta responsabilitat, la reparació del dany en caràcter previ està previst més per danys de caràcter material. I l'última lletra diu realitzar accions per qualsevol de les causes de violència, discriminació o assetjament referides en l'apartat 3.2 del que abans hem parlat. Per tant, pareix que el principi de proporcionalitat, quan es tracta d'aquestes conductes, no deu ser molt flexible.
Pareix que deu ser més rígid en la imposició de les sancions. Continuen les reflexions i els dubtes. Com veuen, són dubtes i no solucions, no? Però un poquet per reflexionar, no? És possible acudir als mecanismes alternatius en cas de resolució de conflictes en cas d'assetjament sexual per raó de sexe o altres assetjaments discriminatoris. En la llei no hi ha matèria exclosa. La llei no exclou la possibilitat de que davant d'un assetjament d'aquest tipus serà estrany que la víctima vulgui fer mediació, però és possible que si hi ha hagut un reconeixement de responsabilitat, si hi ha hagut una tasca de reparació del dany, les parts vulguin o preferisquen voluntàriament sometre el procés de mediació de conciliació. La Universitat de Sevilla exclou clarament el procediment de mediació dins del procediment disciplinari els supòsits en què pogueren, diu literalment, involucrar situacions de violència, discriminació i assetjament. La Universitat Carlos III de Madrid no conté previsió, per tant no ho sabem. És un debat, no? És un debat antic si és convenient o no que en casos de discriminació, d'assetjament sexual per raó de sexe o assetjament discriminatoris en què hi ha una part clarament agraviada, agreujada, perjudicada, en una posició amb molta inferioritat respecte a l'agressor, es pugui fer un equilibri d'interessos i de posicions per arribar a una solució consensuada. Crec que és complicat i jo no sé si en la pràctica serà possible. Respecte a les... Ja per acabar, com veuen, la llei de convivència universitària planteja un nou panorama, sobretot a efecte d'incorporar la mediació, sobretot a efectes d'afiançar un entorn de convivència. Jo crec que l'important és que les universitats, que hem de ser el reflex de la societat, eduquem o formem en valors democràtics, de tolerància, de respecte i de dignitat. Crec que s'ha de fer un repensament de que a vegades no sempre la sanció disciplinària o no sols la sanció disciplinària és la més adequada, perquè per a la persona que ha fet una discriminació, un assetjament, l'expulsió de la universitat pot ser una sanció, però no sols la sanció, l'expulsió, sinó, com he dit abans, una medida reeducadora, una medida substitutiva, una medida de formació. Doncs crec que les universitats tenen un repte, per fer unes normes de convivència que contemplen una visió, no tan sols la visió punitiva, sinó també la funció o la finalitat preventiva. El que es tracta és que els nostres estudiants, els nostres PDI, els nostres papàs no facin comportaments discriminatoris o comportaments d'assetjaments. Per tant, és molt important la formació, la prevenció, la sensibilització i després també, en el seu cas, el procediment disciplinari. I res més, quede a la vostra disposició. Espero que no ha sigut molt farragós. Gràcies. Muchísimas gracias, Adela. No sé si tenemos por alguna duda que pueda surgir. ¿Tenemos unos minutitos? Sí. Sí que hay.
Sí? Bueno, primer de tot, gràcies per la intervenció. Costa molt a vegades sintetitzar la llei amb unes poques imatges, o sigui que moltes gràcies per l'esforç de comprimir i sintetitzar. Llavors, jo la meva reflexió, el que se m'ha pensat ara, és el tema de quan hi ha un assetjament sexual, el lògic és començar un procediment penal, o sigui, el lògic... Llavors, tot aquest procediment que fem a la universitat, tu has dit que és previ al penal o seria, diguem, al mateix moment? No acabo d'entendre per què no es fa el procediment penal que hauria de... que s'hauria de... Quan hi ha un assetjament, s'obriria el procediment disciplinari. I dins el procediment disciplinari, segons la llei, es pot fer mediació per a l'estudiantat. Quan l'assetjament sexual o per raó de sexe és entre PDI i PAS, doncs el procediment disciplinari que s'aplicaria seria el previst en el protocol d'assetjament. No s'aplicaria aquesta normativa. Aquesta normativa, el procediment disciplinari tan sols només és per als estudiantes. La mediació, qualsevol altre conflicte entre PDI, PAS, estudiant, que no esté tipificat com falta en la llei, la llei dedica molt al frau acadèmic, al plagi, a la còpia dels exàmens. Tot això està tipificat i també es pot sometre a mediació. Si és un plagi com és entre dos PDIs, anirà a la comissió de convivència i la comissió de convivència pot decidir que someten a mediació, si volen les parts. No sé si ha quedat clar. Hola. Hola, ara sí. Primer, moltes gràcies per la presentació, perquè jo crec que ha estat molt sintètica i superaclaridora i t'agrairia si la poguessis traspassar. Sí, clar. Moltes gràcies, perquè quan expliquem la comissió de convivència a la comunitat jo crec que ens anirà molt bé per explicar-la. I jo crec que ara l'estem treballant totes les universitats a dintre i almenys tenim molts dubtes i n'has aclarit alguns. Per exemple, un dubte que ens sorgia l'altre dia és si aquest mediador havia d'estar inscrit en el registre, havia de ser un mediador i ara, moltes gràcies perquè mira, ja resol un dubte que teníem. No, la majoria de les universitats no estan. Per això he dit, són mediadors informals, intermediació, perquè amb alguna formació, però no amb les 100 hores de formació que preveu la llei de mediació en assumptes civils i mercantils. No cal que s'inscriven en el registre de mediadors. Gràcies. I un altre dubte que no sé si crec que no n'has parlat, tu també ets síndica de greuges, i llavors, quin és el paper de la síndica de greuges respecte a aquesta llei? Molt interessant. No ho tenim clar. Per què? Per exemple, nosaltres, entre les nostres funcions, els síndics o les síndiques també fem mediació. Mediació informal, o negociació assistida, o conciliació, o bones oficis, com es diu, o escolta activa, o tractem de cercar una solució als conflictes que s'arriben. En la Universitat de Sevilla, han integrat, quan és un conflicte entre la PDI, PAS i estudiantat, però no està tipificat entre les faltes previstes per als estudiants, un conflicte de qualsevol altre tipus, les parts poden decidir si anar al defensor, que és un defensor universitari, o anar a la comissió de convivència. No poden anar a les dues vies, però poden decidir. És el que ells denominen el mecanisme de mediació. Perquè aquesta llei universitària que s'ha aprovat no és el text originari. En el text originari hi havia el mecanisme de mediació que era previ a un procediment disciplinari i el procediment de mediació que és dins el procediment disciplinari. El previ, el mecanisme de mediació, en la Universitat de Sevilla pot fer-ho
el síndic, el defensor, o pot fer-ho la Comissió de Convivència. Com quedem les sindicatures de greuges? Jo crec que nosaltres seguirem fent mediació en conflictes, però no ho tinc tan clar, en conflictes que no... Si és un conflicte de convivència, haurà d'anar a la Comissió de Convivència. Doncs per això moltes defensories, moltes sindicatures estan cridant l'atenció per incloure la figura del defensor, la figura del síndic, almenys com un garant, però no ho tinc tan clar. No, doncs gràcies, perquè nosaltres tampoc no ho tenim clar. I després, ara que has tornat a comentar, aquí ha tornat a sortir el tema de si quan hi ha un assetjament passa per mediació o no. Jo volia comentar, ara que has comentat l'avantprojecte, que en l'avantprojecte sí que sortia recollit que l'assetjament no anava a mediació. Llavors nosaltres, diguem que ens agafem a l'avantprojecte i... Sí, clarament. Sevilla exclou la mediació, però la Carlos III no diu res. Sí, jo tenia un dubte. Dir-vos primer que la Pompeu Fabra just ahir vam aprovar la nostra normativa. Enhorabona. I que en el nostre cas hem especificat que hi ha, perquè ho enteníem així, que la legislació prohibeix expressament la mediació en els casos d'assetjament. En la nostra normativa ho hem especificat. I llavors m'ha generat dubte la teva presentació perquè vol dir que es pot interpretar això? És que no ho entenc. No, perquè la llei no ho preveu expressament. Doncs, d'aplicació a la normativa general, bé, perquè hi ha un desequilibri clar de poder entre els parts. I a més, la llei espanyola especifica que no, el conveni d'Estambul crec que també. Sí, que no hi ha... Però és una qüestió que ha sorgit entre els àmbits en el desenvolupament de les normes. Gràcies. Gràcies. Yo aprovecharía que estoy aquí una última, porque había una de las preguntas, pero primero darte las gracias porque sé que no estamos todas las universidades mareadas y ha sido un placer la síntesis, pero ¿cómo verías esa articulación entre los protocolos, que algunos existen y que varias universidades estamos también revisando, y las normas de convivencia? En la Universidad de Sevilla, por ejemplo, han remitido a la redacción de unas nuevas normas. Y van a dejar subsistente en lo que ellos llaman el Comité Técnico de Intervención, Evaluación, que es previsto en sus normas. Y entonces parece que va a haber A mí lo que me preocupa es que haya varias vías en paralelo. Porque, claro, entonces ni Sevilla ni la Carlos III han integrado, se remiten. Luego parece... ¿Sería conveniente integrar? Pues algunas conductas. Creo que sí, pero claro, el procedimiento disciplinario solo se aplica al estudiantado. Entonces, para el resto, para PDI, otra cosa es aprovechando la ocasión, pues integrar también se puede hacer. No sé, en la Pompeu Fabra que no habeu deixat separat. Sí, yo creo que va a ser al final el remitirse a que hay un protocolo. Ahora bien, claro, cuando una conducta que esté prevista en el protocolo haya sido ejercida por un estudiante, tendremos que aplicar el procedimiento disciplinario previsto en la norma, en la ley. Vale, pues nada, gracias. Anem a intentar passar la pregunta del xat. Rosa, si vols intervindre, t'escoltem. I si no se sent, a veure, un segonet, Rosa, un momentet. Anem a intentar que te vegin des d'ací, des de la sala, i te donem
te donem pas. Uns segons, que estamos con la tècnica. Ara, Rosa, pots parlar. Hola, buenas tardes y bueno, agradecer evidentemente a la Universidad de Valencia el esfuerzo hecho por la organización y por los temas. Y la pregunta que le dirijo directamente a la defensora, a la síndica de Greuges de la Universidad de Valencia es la siguiente. La Ley de Garantía de la Libertad Sexual establece muy claramente la prohibición de mediación en caso de violencia sexual y violencia de género, evidentemente. Siendo el acoso como es violencia sexual, debemos entender que de ninguna manera las normas o la normativa de convivencia de cada universidad puede admitir esa mediación, según entiendo. Parece que no sé si no me ha quedado muy claro, pero entiendo que de ninguna forma se va a entrar a mediar cuando existe acoso. Y hablamos de acoso cuando ya está muy definido. No hablamos de unos niveles muy bajos de violencia sexual, como pudieran ser algún chiste, alguna cosa que no ha llevado todavía a configurarse realmente como una agresión. ¿De acuerdo? Sí, coincido. Quisiera un poquito establecer ese punto. Gracias. Sí, coincido plenamente. Es decir, yo he lanzado porque la ley no lo prevé expresamente ahora y la Universidad de Sevilla lo excluye, pero la Universidad Carlos III, por ejemplo, tampoco lo contempla. Podemos entender que efectivamente no lo contempla porque la normativa aplicable, que es la general, hay otras leyes que excluyen la mediación ante ese tipo de conductas. Y por lo tanto, cuando hay un acoso, una violencia, pero dejaba como una reflexión de esto, el que no se haya previsto significa que está permitido. Bueno, pues efectivamente integramos la norma de la Ley de Convivencia con el resto de normas aplicables de carácter nacional e internacional y parece que como la mediación además ha de partir que las partes están en una situación de igualdad, que aquí cuando hay una agresión, una violencia, no lo están, por lo tanto hay que excluir, por lo tanto lo comparto. Era un poco una reflexión para decir, bueno, como los juristas ahí interpretamos la norma, el que no esté previsto es que está permitido, pero coincido teniendo plenamente. en cuenta que es ley orgánica, por tanto, estaría siempre superpuesta a la ley ordinaria. Sí, lo comparto. No tenemos que tener ahí esa duda, aunque la ley de convivencia universitaria no la haga expresa, supongo porque todavía estaba en ese escalón que no sabía muy bien qué iba a pasar después, no lo sé. El hecho es que existe una ley orgánica en la que se nos dice claramente que no se es mediable. Es que la pregunta venía y ya cedo la palabra a las compañeras y compañeros que están allí, porque he oído voces que sí que insisten en esa mediación. Y como Xarxa, espero que haya esa intención de contener ese criterio y que desde luego no exista mediación en esos casos. Simplemente era eso. Gracias. Muy bien. Nada, gracias. Ahora sí, ¿no? Pues muchísimas gracias, Adela, una vez más, porque ha sido realmente, ¿no? Se veía en las ganas que teníamos de seguir preguntando. Muchas gracias, Adela. Nada, vosotras.